Benvinguts a aquesta tertúlia de dijous 9 de juny, tertúlia 171 de la temporada. La pujada dels carburants sembla que no té fi. La darrera setmana el litre de gasolina de 95 ha pujat 10 cèntims de mitjana i ja marca 2,10 euros a segons quins sortidors, encara que hi ha grans diferències entre el que costa proveir a les diferents benzineres del nostre país, els preus de les quals oscil·len entre 1,52 en una estació de servei de Jaén i 2,33 a Corunya. El cert és que en un 83% de les benzineres l'import a l'assortidor iguala o supera ja els 2 euros. Importa el que després cal aplicar el descompte que continua actualment en vigor, l'ajuda de 20 cèntims que no evita que el preu hagi pujat més d'un 28% des que va començar l'any. Per la qual cosa, omplir un dipòsit de 50 litres és avui 21 euros més car que al començament de l'any. Encariments que amenacen d'elevar encara més una inflació que, segons la dada avançada de l'Institut Nacional d'Estadística, es va situar al 8,7% al maig. I és que encara que des del Ministeri d'Afers Econòmics apunten que les mesures de resposta a l'impacte de la guerra estan limitant l'alça dels preus, la veritat és que, segons estadística, un dels components de la cistella de la compra que més impulsa la pujada dels preus és, precisament, l'encariment dels combustibles. Però, clar, ens preguntem, tot s'ha d'atribuir a aquella guerra a Ucraïna? Ho deixem aquí sobre la taula. Avui volem saludar a la Laura Escamilla, ella és advocada, benvinguda, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Ella s'ha posat en contacte amb nosaltres perquè volem parlar d'un tema que realment és molt preocupant i que volem saber com ho encara la situació avui en dia, que a més és un tema familiar, com és l'assetjament escolar, una qüestió realment molt preocupant. Volem saber a veure els advocats què hi dieu o què hi teniu a dir. I també ens agradarà, ja que estem parlant de situacions familiars, parlar d'un tema que és molt reconegut i conegut i que molts de vosaltres que ens esteu veient el coneixereu, com és els divorcis. I des de fa un temps que hi ha el tema dels divorcis exprés, o sigui que es va al notari i a través de l'advocat i ja està, i la persona ja està divorciada. Quan es va implantar el divorci, doncs estem parlant de fa, evidentment, molts anys, que clar, era una qüestió que semblava gairebé impossible quan s'anava als jutjats i durava dies i durava mesos, etc etc. Parlarem en aquesta tertúlia. Saludem el Josep Candàliga, bon benvingut, migdia. A l'Antoni Julián, benvingut, bon a l'amic Lluc i a l'amic Ramon, gràcies a tots per ser aquí. I en primer lloc, deixeu-me demanar a l'alcalde de Rajadell que ens expliqui com va anar la fira. Tot un èxit. Tot després, un èxit. Bueno, perquè la gent tenia ganes de fira després de 2 anys. És el que us volia comentar. Es nota moltíssim les ganes de la gent de tornar a la certa normalitat que no ens cansem de dir, però que no sabem si al final arribarà del tot. Però una experiència molt maca. Anar mirant les coses que tiren cap aquí, doncs potser l'any que ve s'ha de tirar cap allà. Però ja és una fira consolidada, petita, de petit format, un matí el diumenge per passar una bona estona, i que es remarca el tema dels productes de la terra. És així. És que, a més, hem d'anar cap als productes quilòmetre zero. Això és important destacar-ho, i és el que feu amb aquesta fira, oi? Exacte, exacte. Aquest any va ser el tema de les explotacions animals. A Rajadell tenim l'empresa Xiguxai, que és el tema, tracta el tema del xai, i tenim també Massis Peric, que tracta el tema de la vedella. I són productes de primeríssima qualitat. Cal remarcar que hi ha molta gent que ha descobert també els lots que fan aquestes empreses a Rajadell, perquè arrel de la pandèmia teníem uns cèntims que no havien gastat per la festa major, que no la vam poder fer, i vam fer un lot per cada família de Rajadell. Wow, i en dintre del lot hi ha nanous. A Rajadell tenim unes noies que tenen nanous, tenim vi, tenim oli, tenim el tema de Xiguxai i de Massis Peric. I a cada família els hi veu entregar un bonus. Un bonus de, crec recordar que eren de 8 o 10 euros, i al comprar el lot, doncs d'aquesta manera també ajudàvem a les empreses a crear aquesta sinergia, i pues, des de l'Ajuntament pagàvem 8 o 10 euros per cada família. I no us esteu de res, perquè abans d'un mes ja teniu també el gospel que torna. Sí, sí, el gospel és una cosa tan especial per Rajadell i tan única al país que és irrepetible. I moltes vegades amb els organitzadors, amb Esclat,
Parlem de que podria arribar a morir d'èxit, però hi ha a poder... Perquè, clar, Rajadell té les dimensions que té, té la capacitat que té, però tant Esclat Gospel com l'Ajuntament té molt clar que no només el tema de capacitat, sinó és el tema de la sinergia, de l'ambient que es provoca, de que mig poble aculli artistes, camposins, durant 3-4 dies i que sigui un... És que no es pot explicar en paraules, és un feeling que desprèn aquest campus que estem superencantats. Persones tan entusiastes com el Ramon Escalé al front, sí, és normal sí, que això sí, sí, sí. Sigui un èxit total i absolut. Val a dir com... també que una de les idees va ser també del que actualment és regidor de Cultura de l'Ajuntament de Rajadell, és l'Àlex Mazcunyan. Sí, és veritat. Persona molt important, ell és professor a la Salle, i un entusiasta, és una passada aquest xicot. I d'una idea que li va sortir comentant amb el Ramon, doncs crec que, si no dic malament, ja serà l'edició número 16. Un exitàs. Molt bé. Escolteu, ens està pujant els preus de tot. Jo no sé on arribarem, eh? No baixaran pas. Però potser s'hauria de fer ja alguna manifestació o alguna cosa, sí, però... de dir, bueno, ja n'estem tips, no? Dic jo. Jo crec que, bueno, el que és energia, tot això, ja no ens la tocaran gaire. Amb el que fa pinta, no? Vull dir, perquè ja ens hem trobat altres vegades de canvis d'aquests que... Com puja, no baixa. Com puja, no baixa. I l'euro mateix, com vam deixar l'euro, doncs, pues, què va passar? Que el diari un euro, sí. I la barra de pa també un euro, no? Vull dir, i si mires els preus de combustible d'Europa, no estan més baratos que aquí, sinó que estan més cars que aquí. Vull dir que no crec que Finlàndia aquí... em sembla 2,70, sí, 2,70 o 2,80. Vull dir que... Clar, però llavors... Ara el sou també és, són diferents. El sou sí, també és diferent. Sí, sí, aquí està. Però clar, llavors és quan tot acaba pujant, perquè clar, els forners, per exemple, els hi ha pujat la farina, els hi ha pujat el gasoil, sí, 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 sí. Lògicament faran pujar el preu del pa. Els supermercats, clar, el transport els hi surt més car, pugen els preus, per tant, ja és una cadena. Aleshores, puja el gas, puja l'electricitat, puja el combustible, puja el menjar, que llavors, pobre Pedro Sánchez, ell que intenta pujar els sous dels jubilats, i clar, quedarà com una mostra. És un residual, final, és un residual, això. No, és veritat. Sí, sí, és veritat. No, Ramon? Sí, puja tot, i sobretot puja l'esforç que estem fent les famílies per pagar això, no? I això o va acompanyat d'una pujada de salaris, amb la qual l'empresariat després diu que no el pot assumir, o jo no sé la sortida d'això quina serà, no? Perquè jo recordo quan la gasolina va passar de l'euro, que ja semblava que trencàvem allò una barrera, i ara és que hem superat els 2 euros i tots, no? Estem carregant el dipòsit pensant que és molt car i carregant sobre les espatlles, sense un augment de sous, aquest 8% de l'IPC o 9% que, o el 10% que acabarem a l'any, no? Uh-huh. Clar, un 10% d'IPC, si no toques el sou, ets un 10% més pobre. Sí, sí. I la classe mitja està aguantant això, tothom ho aguanta, però la classe mitja especialment, no? O comencem encara un canvi de model, o la situació jo crec que no és sostenible. I llavors és quan busquem culpes. La culpa és molt negra, no la vol ningú. La... Però existeix, clar, que la culpa li donem a la guerra d'Ucraïna, tampoc no és massa normal, no? No, jo crec que, a part de la guerra d'Ucraïna, que sí que ha afectat sobretot tot el tema de cereals i coses d'aquestes, evidentment, però jo crec que aquí hi ha una altra cosa, que estan pujant els preus, i evidentment és el que dius tu, al moment de pujar la benzina, això és una cadena que s'ha pujat tot el que va darrere, no? Però a part d'aquí jo crec que hi ha alguna altra cosa aquí que ens estan augmentant els preus, vull dir, d'una manera també... El tema transport també és molt important, eh? Sí, sí, sí. El tema transport. I aquí és que depenem molt del transport, i sobretot de camions. I arrel d'això, doncs... Ve darrere tot. És que aquí estem en un país que estem depenent del camió. Vull dir, si aquí el transport hagués apostat anys enrere per més mercaderies a través de trens, pues el cost aquest tampoc ha sigut tan elevat. Però és que aquí, de camions, bueno, només falta que vagis per l'autovia aquesta de 7 ara, que és gratuïta, que trobes camions, bueno, una darrere l'altra. Vull dir, no, que estem molt dependents del mitjà del camió. Ara l'import, perdó, o sigui, del...
ara no sé, jo, potser ho sabeu vosaltres, però del que paguem de gasolina, la immensa majoria és impostos. Sí. Sí. És a dir, la decisió del govern espanyol de baixar els impostos està en les seves mans. Jo no sí, sé quin percentatge... Aquí per això algunes autonomies de benzina és diferent, perquè també hi ha un recàrrec d'autonòmic. És que no sé el percentatge. Hi ha un recàrrec autonòmic que depèn de cada autonomia, pot carregar més o pot carregar menys. Però fixa't el que carrega dic. L'Estat carrega l'autonomia i al final el que paguem... Andalusia, 1,52. No, fixa't. Jaén, Andalusia, 1,52. La Corunya, Galícia, 2,33. Això és per impost autonòmic. Eh? Exacte. Sí. Exacte. Perquè el nacional, l'impost estatal és el mateix per tots. Sí. Bueno, i el que es comenta així de l'economia, que de cara a setembre hi ha una caiguda... En globo, no? Aquestes... Jo crec que ja hi és, aquesta caiguda. Ja hi és, però potser perquè ara encara no som prou conscients de la que està caient. Una de les caigudes més fortes, i que crec que se'n parla poc, és en el món del comerç local. Perquè fixeu-vos que vés allà on vulguis, a les ciutats, als pobles, molta botiga tancada. Molta botiga tancada. El mal que va fer la compra per internet durant la pandèmia va ser bestial, i això ha continuat. I en el món de la restauració, els llocs de platja potser sí que s'estan recuperant i que estan obrint hotels, restaurants, però hi ha llocs de muntanya. Mira, vaig ser aquesta setmana passada a Sant Llorenç de Morunys, que era una població, vaja, que estava tot obert, que hi havia molt comerç, petit comerç sobretot, forns de pa, petits bars. Vaig veure dos hotels tancats i estem ja en època que estiguin oberts. Vaig veure algun bar tancat, comerços tancats, que penses, ui, això no pinta massa bé, No, i el tema de l'alimentació, que això el Ramon també ho deia, no? Clar, si pugen un 10%, automàticament les famílies, la prioritat que tens, un, és menjar. Ah, primo vivere, sí. I llavors, evidentment, tot això comporta pues, gestionar diferent el que és l'economia de la casa, no? I que és el que... Ara bé, la taxa d'atur va baixant, diuen, no? Sí. Per tant, la gent... Bueno, vull dir, igual, sí, ara ho dic per posar-nos optimistes, eh? Sí, sí. D'acord, baixos salaris i tal, però bueno, si almenys l'atur es manté o anem recuperant, és potser l'indicador bo. Afectada al final han sigut els autònoms. També. Nosaltres se'ns han disparat els casos de segones oportunitats al despatx. Aleshores, i són aquests autònoms o individuals o que tenen 3, 4, 5 treballadors, que al final són els que mouen l'economia, i és molt comerç local. Aleshores, és tot el que tenen, tot ho han de posar a disposició de la gent que li deuen diners, que la gran majoria és administració pública, Hisenda i Seguretat Social, que ara amb el nou canvi normatiu que està pendent d'aprovar-se a finals d'aquest mes de juny, doncs ho tindran molt més difícil, perquè abans sí que ho podíem colar, la Hisenda i Seguretat Social, i que quedessin completament exonerats, però ara van dir no, que ens quedarem sense cobrar, i ara bueno, s'ha d'anar via pla de pagaments o un 50% dels crèdits ells cobraran sí o sí l'administració pública. Però és una gran pena, eh? Sí. De totes maneres, amb la crisi passada, la pandèmia i tot això, la gent que té més diners ara que abans. Això sempre quan hi ha hagut alguna crisi. Que les crisis sempre fan més ric o més ric, i més pobre o més pobre. Això no ho canviarem mai. La guerra d'Ucraïna, jo per mi que és desfocalitzar la problemàtica que ja hi havia a Espanya o a Catalunya. I al final és centrar el focus en llocs on no toquen. Sí, sí. I fíjate quines coses més surrealistes que estan passant. Clar, els que tenien cotxes de lloguer a les illes, a Mallorca, a Canàries, lògicament, tu quan hi vas, la gent acostuma a anar amb avió i allà doncs lloga un vehicle. Clar, tots aquests que tenien flotes de vehicles de més o menys quantitat, què van haver de fer? Clar, no hi havia turisme, durant 2 anys, tota la flota, que era el seu actiu, el van vendre. I ara es troben que ara necessiten comprar cotxes, perquè clar, hi ha demanda, sobretot a illes com a Menorca, és un dels casos, un altre és a Gran Canària, perquè clar, no tenen actius, s'ho van vendre tot, perquè necessitaven els diners, necessitaven líquid. O sigui, estan passant unes coses que no crec que mai haguéssim imaginat que passarien. I una cosa amb la que enllaço, el tema que parlarem ara de l'assetjament escolar amb la Laura, perquè em va sorprendre que ahir em van explicar que mestres, professors que hi ha aquí a Catalunya que han vingut d'Ucraïna,
que estan, doncs, s'han allotjat aquí perquè van haver de marxar del seu país, i que segueixen dones i homes, sobretot dones, que segueixen donant classe des d'aquí online als seus alumnes d'Ucraïna. I que comenten, i això és un dia no haurem de parlar àmpliament, comenten del baix nivell educatiu que hi ha a Catalunya. A la resta d'Espanya no ho sé dir, però elles es basen amb el d'aquí de Manresa, que ho han observat, i diuen que tenim molt baix nivell educatiu. Estem a la cua de moltes coses, i en quant al tema de prostitució estem al número 1, tenint tòpic. Però en el cas, per exemple, de l'educació, ja se sap que a nivell tant universitari com a nivell d'estudis superiors, però a nivell base dels alumnes d'ESO i d'anterior a l'ESO, de nens ja a partir de 10 anys, i ho han comentat, que els hi ha estranyat el baix nivell que tenim. Si no recordo malament, temps enrere va sortir un informe de que aquí érem dels que estàvem més baixets, recordo... Europa, no, sí, d'Europa. No és parlar de... Que ens arribem a gastar diners en extraescolars. I ara no recordo si era aquí a Catalunya, o era a nivell estatal, que érem dos que anàvem a la cua, Sí. Vull dir que això és preocupant. A mi em van explicar fa anys que, perquè això és un peix que es mossega la cua, si els mestres veuen que els alumnes no arriben, doncs baixen el nivell. Clar, això, no pugen al nivell perquè creuen que no poden arribar, o potser ells tampoc estan prou preparats per explicar-ho, no sé, aquí és una història que l'hem de preguntar amb professors que ens ho expliquin, però ja fa anys que em van explicar, no sé si vosaltres ho recordeu, potser l'Antoni serà el que ho recordarà més, quan feies el pas del que és la EGB i passaves ja, diguem-ne, a uns estudis més superiors, que això era als 10 anys o així, feien un examen, com una espècie de revàlida que després es tornava a fer als 14 anys. Doncs aquell examen que fèiem nens i nenes de 9 i 10 anys, el van posar amb nois i noies de 15 anys i no va aprovar ningú. Ningú. Jo era la revàlida quan acabaves el batxillerat. Aquesta era la segona. Aquesta era la segona. Sí. I s'ha de recordar, jo ja no ho vaig fer, però abans que jo, si passaves de batxillerat a elemental, que era fins a quart, per passar al superior, ja hi havia un examen. La segona revàlida. Jo aquest ja no ho vaig fer, però l'altre per passar el d'això, sí. Doncs nanos de 15 i 16 anys que no ho passen. Però no podria ser, jo no soc mestre. No, hem de fer venir aquí que ens expliqui algú que ens doni raó sobre el tema. Clar, jo ho veig pels meus nanos, també. Sempre jutges, no?, o valores, en funció del que tu has rebut, valores l'altre, no? Jo veig que hi està havent un canvi molt bèstia amb el sistema, no?, amb el que s'ensenya. Jo veig els meus nanos, que ja no només pel format, no és tot tablet i tal, sinó que... Doncs que si les competències, hi ha tot un canvi, és clar, si intentem valorar el que ara s'està ensenyant amb els nostres, amb els meus paràmetres, puc pensar que, hosti, però igual és un canvi de model que s'ha de valorar des d'una altra òptica. Sí. Jo no sé si aquestes professores ucraïneses estan aplicant, diguem, un altre model i valorant-ho des d'aquest model. Conto que sí, perquè aquí hem passat de... tenir clar que el tema coneixement de si vols saber qui és Napoleón, entra a internet i això t'ho explica. No cal que t'ho expliqui el profe. I aleshores ja ensenyen, és un altre tipus de model d'ensenyament. Sí. No sé, jo tinc... Ho veurem. Perquè tinc amics amigues que són professores i a vegades, no sé, en parlem del tema aquest. I esclar, del que hem estudiat nosaltres, el que estan ensenyant ara és que és totalment diferent. Vull dir, nosaltres abans empollàvem i sabíem el que dius tu, que Napoleón va perdre la batalla de Waterloo, pum, pum, pum. Ara no, els hi ensenyen a buscar aquesta informació per anar d'això. És que és diferent el canvi de sistema que vam estudiar nosaltres, el que estan... Quin és més bo, el nostre o el d'ara? Això sí que no ho sé. No sé tu dir. És el que prepararà millor aquests nanos pel futur. I compta amb les xarxes... Si és aquest o no, no ho sé. Aquest, com no sabem el futur d'aquests nanos, no podem opinar. Però si ara, per exemple, a primària o secundària es fan molt el model de per projectes, que és una mica seguint l'evolució de l'alumne, això, quan arribes a la universitat, no et segueix en aquest model. Per tant, quan arribes a la universitat, segueixes amb el model de tota la vida. Antic. Clar, aleshores, o fas un canvi radical amb tot,
des de primària, secundària i estudis superiors, o si quedes a mitges, quedes que no saps ben bé com has d'actuar després quan arribes a la universitat. Laura, anem a parlar d'aquest tema. Què té a veure els assetjaments sexuals? Ai, sexuals. No, també n'hi ha, també n'hi ha. Sí, també n'hi ha, també n'hi ha. Hi ha a tot arreu. I fins i tot a les escoles, com s'està demostrant darrerament, sobretot amb entrenadors, amb professors, monitors, exacte. Per tant, assetjament escolar, sigui dels companys, sigui sexual, que pot ser de professors també, o de persones que són un referent a l'escola. Què té a veure això amb els advocats? Doncs, a veure, assetjament sempre n'hi ha hagut, de sexual i d'escolar. El que passa que és veritat que ara jo em vaig posar en contacte amb vosaltres precisament perquè arrel d'unes notícies que van sortir al Regió 7, que proliferaven molt aquest assetjament escolar, i de nosaltres, que vam tenir com un boom de pares molt amoïnats que ens demanaven consultes sobre com actuar, doncs bueno, vaig decidir donar-li una mica de veu a aquesta problemàtica i de dir-li als pares que no estan sols i que poden acudir a un advocat o a professionals perquè els hi donem cert assessorament. L'assetjament escolar tota la vida n'hi ha hagut, el que passa que ara es continua enfocant que és un tema de niños, no? Una xiquillada, bueno, es discuteixen dos nens i no passa res, no. Està anant molt més greu i estem veient doncs, nens que són amb edats molt, molt petits, que tenen doncs, idees suïcides, que ja no volen anar a l'escola. Quina edat parlem? Bueno, en aquest cas pot ser els 10-12 anys. Mora meva! Sí. Clar, llavors aquests pares, que fins que no saben quin és l'origen, es poden tornar bojos, no? Aleshores, les escoles no acaben de ser del tot conscients de que hi ha aquesta problemàtica i les que són conscients sí que tenen, cada escola té un protocol, que no hi ha un protocol encara que sigui establert per totes la mateixa, i el que ens hem trobat, i és el millor la nostra denúncia, és que acaben arrinconant, no? Posant el punt de mira a la víctima i no a aquell agressor o als agressors, que són nanos que potser no se n'estan adonant del que estan fent, però la víctima, doncs, per exemple, aquella nena o aquell nen, doncs, que surti per una altra, per una altra porta de l'escola, o bé doncs, que li posin en una altra aula, en una altra aula, que vagi unes classes diferents, no? O fins i tot els pares acabin demanant o que els hi diguin els professors o el consell, bueno, doncs canvieu-lo o canvieu-la d'escola. No? Aleshores, clar, no es tracta la problemàtica des d'un nivell potser més psicopedagògic, que és on hauríem d'anar-hi. Nosaltres, des del despatx, què ens demanen els pares? Bueno, què podem fer? És molt difícil d'aconsellar des de la nostra vessant legal, perquè al final tot el que puguem fer judicialment tampoc els hi arreglarà el problema, perquè judicialment anirem a buscar unes indemnitzacions per aquell mal que ha patit aquell nen o aquella nena o aquells pares, o, depèn de l'edat que tingui l'agressor o agressora, buscar una responsabilitat penal. Però més enllà d'això, no els hi donem una solució de continuïtat. El mal ja està fet i aquella nena o aquell nen ha de conviure en aquell centre escolar. Aleshores, bàsicament les pautes que ara estem donant a aquests pares és que confiïn en que hi ha un sistema al darrere en cada centre escolar, que ho posin de manifest sempre per escrit del que està passant, que reuneixin amb els tutors, directors, i que al final busquin doncs, que treballin amb aquells agressors, aquells nens que són els que potser doncs, estan en situació més de conflicte, a nivell pedagògic, psicològic, i que busquin aquell origen. Pot ser que sigui de conflictes que tenen a casa, que hagin vist a casa, o simplement doncs, bueno, models que cal corregir i amb edats més aviat d'hora, perquè després no sabem això cap on ens anirà a parar, no? Doncs mira, un dels llocs on va parar, per exemple, i això ens ho explicava una noia que va escriure un llibre sobre l'anorèxia que havia patit, li venia d'un assetjament de quan tenia 10-11 anys, dels nens de la classe que li deien coses que ell les va interpretar malament, ella s'ho va quedar i això li va explotar als 12 anys amb patir anorèxia. Clar, tots poc o molt sempre, jo me'n recordo... I li va passar això, va haver de marxar de l'escola. Clar, ella sempre ho explicava aquí, diu, el pitjor que m'ha passat és que a sobre de ser la víctima, a sobre jo he hagut de marxar de l'escola. Tots tenim algun episodi de quan som petits, de que hi ha algú, alguna, d'alguns riures, algun tal... A veure, no tot és assetjament com a tal exagerant, no tot és punible, però sí que quan ja traspasses certes barreres s'han d'intervenir.
I llavors, bueno, al final és veritat que podem actuar legalment, però que anar via judicial els casos són molt més reduïts perquè anem a buscar algú que els pares no ho volen. Els pares no volen una indemnització econòmica, els pares el que volen és que els seus fills vagin tranquils a l'escola i que els mestres agafin aquesta consciència de que hi ha un problema, perquè clar, com que tot és molt estadística, al final és a l'escola és no, a la nostra escola això no passa. Aquestes coses no passen, no? Llavors, bueno, al final és prendre aquesta consciència i dir-li a aquests pares que no estan sols i que poden demanar ajuda. Jo crec que una de les coses que, com comentaves tu, Laura, de les coses que solen passar molt en aquests casos és molt els patis de les escoles, els vestidors de les escoles per la gimnàstica. Per què? Pues perquè són punts que no estan del tot controlats, no? Llavors, vull dir, la majoria de persones que hi ha a la societat que estem ara, pues, també hi ha persones que, el que he dit, són tímides, persones que poden tenir algun trastorn, persones que, pues, que la situació familiar pues, està en una angoixa. Llavors, tot això, amb aquesta persona que és una víctima, ho pot passar molt malament, no? Llavors, entenent això, ho veus que bueno, sempre hi ha casos que sents i que has vist que propers i això, en aquest cas n'hem vist i parlo amb coneixements des de l'Associació del Síndrome de Asperger, no? Que són nanos molt vulnerables i que realment pues, són preses o candidats a tenir un bullying important a les escoles. El que dius és importantíssim, perquè he vist algun article de que aquests nens i nenes que han canviat d'escola, no sé quin tant per cent han continuat tenint aquests problemes en una altra escola. Per tant, és el tema d'aquest nen que és tímid, que és... S'ha de treballar. S'ha de treballar aquest tema, perquè em va sobtar molt aquest tema, que a part de dir el que deies, no? Que és la víctima que ha de canviar d'escola, ha canviat d'escola i ha continuat tenint els mateixos problemes. Per tant, és el tema de que s'ha d'ajudar aquesta criatura, s'ha de detectar de que té un caràcter diferent. Diferent. Sí, sí. I s'ha d'anar molt alerta amb aquest tema. I s'ha de ser inclusiu a nivell de tot aquest les escoles els hi costa quan hi ha un alumne que presenta certes dificultats o diferències. Els hi costa i prefereixen, doncs, passar via ràpida i ens hi hem trobat i amb dificultats com podien ser doncs, això, com la que comentàveu, bueno, doncs, no hi ha recursos i al final les famílies com que d'aquests nanos els veuen com els raros, prefereixen anar a una altra escola i van provant d'escola a escola. Per tant, aquest nen o nena s'acaba sentint pues, un bitxo raro. Sí, no, i al final això té una conseqüència directa, que si els pares no hi estan molt presents, doncs potser aquell nen, quan és més gran, presentarà moltes dificultats. Però clar, no tots els pares potser estem sempre detectant coses tan ràpid. Jo no sé si estic amb cert, no, segurament que no. Aviam, d'assajament n'hi ha hagut sempre a l'escola. Sí. Jo he estat intern molts anys i hi havia assajament, bueno, vull dir que això ho hem patit tots o has vist que d'això. Però jo crec que d'un temps cap aquí, amb el tema de les noves tecnologies, quan jo vull dir noves tecnologies em vull referir als aparatets de jugar, de les maquinetes i així. Jo me'n recordo que quan tenia aquesta edat estava al carrer, bueno, solia teníem la sort que podíem sortir al carrer a jugar i així. Els nens no juguen amb companys, juguen sempre amb una maquineta i aquesta maquineta estan connectats dos o tres més que d'això, que és la comunicació que tenen. No? Jo crec que aquesta relació social que s'ha perdut i aquest internament de la persona fa florir encara més el caràcter, si tens un caràcter complicat o un caràcter tímid encara t'ho fa agreujar més. I arriba un moment pues, que passen els casos que estan passant ara. No sé, és una teoria que tinc jo, vull dir, segurament que estic equivocat, però jo crec que la manca de relació, la manca de tracte humà, de connexió amb les persones, ens ha fet una societat més individualista, sobretot, i també més ficada en si mateix. I el moment que una persona es fica en si mateix, et surten totes les neures i les coses que tens una persona a dintre, no?
però si no, igual que les empreses tenim tantes obligacions burocràtiques, que si el protocol d'assetjament sexual, que si el de prevenció de riscos, tal, a les escoles que amb aquestes fases incipients dels infants podem modular certs aspectes del caràcter, és quan haurien d'establir-se aquests protocols, perquè si passa això, què passarà? Si passa allò altre, sí, què passarà? Perquè ara entrar en aquest model social que tenim amb la canalla de les tablets és molt difícil d'arreglar-ho. Doncs això no s'arregla, ja. No, això... és molt difícil. Mira, demà parlarem aquí a la tertúlia no amb la doctora Díaz d'aquest tema. Però sí. Però sí que les escoles, com a garants d'aquests nens, perquè quan els deixem a l'escola són els garants, doncs vegin que quan hi ha situacions de risc, perquè això no deixa ser situació de risc, que després una persona està en situació de vulnerabilitat i l'escola ha de reaccionar, sàpiga a cada moment el pare que deixa aquell nen com reaccionarà al centre escolar. I això és una garantia i una seguretat per tothom. Sí, sí. I això estem trobant que, bueno, que hi ha molta, molta mancança. Jo crec que també una de les parts, vull dir, evidentment, és acceptar a vegades doncs, que les persones són diferents i com les han de gestionar, no? Vull dir, el tema de la gestió dels professionals, vull dir, en aquest cas les escoles, ja tenen molta informació ara per poder gestionar casos amb trastorns, eh? Vull dir, parlo de, com que hi ha la tira de trastorns o amb dificultats o jo què sé, vull dir, qualsevol persona, doncs, jo què sé, pot parlar malament, doncs aquesta parla malament li pot comportar doncs, un bullying total. Per què? Doncs sense ser conscients els mateixos nens de què li estan fent un mal amb aquella persona, no? Llavors, això, qui ho veu, ho ha de poder transmetre, perquè a casa no ho veuràs, a casa veuràs el que t'arribarà que el fill o d'allò que tindrà una, que no voldrà anar a escola. I això, jo crec que tot això, si no hi ha aquests passos de seguiment, costen molt, no? Sí que és veritat, i torno a repetir, vull dir, jo crec que totes aquestes coses, potser a classe passa molt poc, però en moments de lleure del patis o això que dèiem, gimnàs, vestuaris, lavabos, totes aquestes coses, com passen aquestes coses. Sí, és que no podrem evitar que això passi, eh? No. Perquè a més s'estan barrejant moltes cultures a les escoles, per tant no podrem, amb nens petits que venen doncs, gent de fora, tenen una cultura diferent a la nostra i moltes vegades ha passat doncs, que un nen, doncs, dame un beso, perquè ho hem vist això. I això no ho podrem evitar, però sí que la tutora estigui al cas, sàpiga com actuar perquè tingui unes directrius donades pel seu centre i sàpiga com ha d'actuar i inclús formació pròpia per part d'aquest professorat. Llavors, no podem canviar cadascú com és, però sí de dir, detecto ràpid i per tant aplico una mesura correctora perquè això no evolucioni a més. Perquè entenc que no hi ha aquests protocols a les escoles, sí, és això? Sí, cada escola té un protocol, és que jo anava a dir, m'estranya que no hi siguin perquè... Sí. Però no s'acaben d'aplicar perquè per regla general el tutor acaba veient que són coses de dintre de l'escola, de l'aula. Bueno, a veure, tampoc n'hi ha per tant. I moltes vegades passa que no s'acaba veient tampoc aquesta exageració. Llavors, com que no li donen aquesta importància, no s'acaba d'aplicar aquests protocols. Sí que els tenen, eh? Sí, perquè jo, home, sí. Hi ha una evolució brutal en aquest sentit, no? Quan jo anava al pati, les coses s'arreglaven a cops de pedra, directament, però a més eren jocs, o sigui que... Ara hi ha una evolució molt, molt important i l'educació, no? En la diferència, jo crec que és un dels signes i estàndards que porten les escoles. Altra cosa és que no hi hagi recursos, que això també és possible, no? Que estigui tothom saturat i els mestres, pues, en el seu dia a dia no puguin atendre totes aquestes demandes, no? Però jo crec que en aquest sentit hem fet... Jo també hi afegiria una cosa que també és important, eh? A part, les famílies, quan tu tens unes dificultats amb un trastorn o qualsevol altra cosa, és molt important que el professorat estigui informat d'aquella persona, que aquell fill té un problema. Clar. Perquè llavors això... hi ha persones que no volen transmetre que té una problemàtica amb el fill, que s'amaga, que es pot ajudar, que es vol amagar perquè té vergonya de poder-ho dir. Però jo crec que amb els professionals, que són els mestres, han de saber qui tenen a darrere i que puguin donar-li aquesta ajuda que la pot tenir. A vegades també pot passar això, eh? Vull dir que són coses que acabes tu aïllant com a família, que no ho has traslladat
diguéssim, el tutor, evidentment cada tutor tindrà les seves valoracions i ja en un li pot donar molta importància i un altre no li dona tant d'importància, no? Però crec que això també és molt essencial. Ara, i la feina de la família, no? Jo sempre dic que els professorats els anem passant la pilota, però la família, a casa la família també és on hi ha la feina, no? Si tu veus que el teu nano... Jo, escolta, sopant, ens ha passat a casa, doncs no, un fill et diu, no, és que aquest és un patapum. O sigui, aquesta feina és essencial, perquè si al final ho posem tot a... Bueno, i me n'alegro molt que diguis que no ha d'arribar als vostres despatxos, això. Bueno, perquè arriba... és que estem en un punt en què tot acaba judicialitzat, demandes... No, el que arriba és la nostra intervenció, perquè les famílies el que reclamen és que no els hi arriba el feedback del que fa l'escola amb aquests nens quan se'ls hi diu aquesta problemàtica. Aleshores, és, bueno, què està fent l'escola del que jo t'estic demanant que li passa al meu fill o a la meva filla? Només vull que m'informis. Aquesta transmissió d'informació és el que es queixen. Llavors, es veuen que ja fan compareixences, ja van a l'escola presencialment, telefònic i tal, i veuen que no els hi fan cas. Aleshores, ens demanen la nostra intervenció perquè sembla que l'advocat sembla que fa més por o el que sigui. Llavors intervenim i sempre preferim quedar-nos en aquesta fase extrajudicial, perquè judicialment, clar que podem fer, i més si hi ha nens amb idees suïcides o que tenen una afectació brutal en la salut, això ho podem arribar a quantificar econòmicament, i aquests pares, i podran tenir el que hem dit, no? Una indemnització o inclús aquests menors agressors, una responsabilitat penal si són majors de 14 anys, però això tampoc els satisfà. Però clar, si passen les coses més greus has d'anar a buscar una responsabilitat més enllà. És un fracàs col·lectiu, no?, arribar aquí. No? Però aquí hi ha una cosa, que és que els mestres també estigmatitzen els nens. Desgraciadament, i jo ho he vist, de dir, ui, el tàndum aquell nen que té aquest trastorn, ui, vigila aquell altre perquè aquest no ho sabrà fer, ui, aquell tartamudeja, no sé què. A veure, els mestres no haurien de dir aquestes coses. Els mestres el que haurien d'intentar és dir, el meu fill té problemes, o el seu fill té problemes de tartamudeig, potser que el porti amb un especialista, o no verbalitzar-ho, perquè al final els nanos de la classe ho percebeixen, això, que aquell mestre tracta en aquell nen o aquella nena diferent. I això fa que els que ja acostumen a ser els reis de la sala de la classe, d'aquells diuen, ui, aquell, hi ha per aquell. Hi ha nens d'aquest tipus, que a vegades també aquests nens, els agressors, també tenen problemes a casa, de maltractament, o de problemes de pobresa. A vegades no. Que no tot és assetjament, que vull dir que no totes les conductes dels nens són assetjament. Sí que des de casa, jo, el meu fill a vegades ha caigut un nen i se n'ha rigut, la nostra obligació és dir-li, no pots riure d'un company que veus que s'ha fet mal, sinó que li has de prestar ajuda. Ara, una altra cosa és quan hi ha una obsessió d'un o dos nens cap a un altre nen i arriben agressions físiques, verbals, i se li provoca aquest malestar. Això, llavors, i missatges de telèfon mòbil, de grups contra d'altres grups. O a tu no et convido, per mi no et convido a aquesta festa, no et convido aquí, és una manera també d'aïllar, no?, socialment, i al final s'ha d'estar molt conscient. Després ja deu passar a l'assetjament, quan aquests nens i nenes són més grans, a l'assetjament cap a la novieta per part de xicots ja de 14 i 15 anys que controlen a la novieta. Sí, això ja són temes més de violència. És terrible, Sí. Ja, és un altre tipus d'assetjament. Que no sabem si és conseqüència d'aquest assetjament escolar, que jo encara ho desconec. Clar, s'hauria de saber si els rols d'aquests nens agressors a 10 i 12 anys són els mateixos rols que després tenen amb la novieta, amb la noia amb la que estan. I la novieta no ho entén com ho accepta. Vull dir, amb tota la... on hem arribat a la societat avui dia, que passin coses d'aquestes. A mi em costa és una realitat, però em costa veure una noia que es deixa fer tot el que a través del seu nòvio o la seva parella, a través de mòbils i així, vull dir, no ho sé, em costa d'entendre que una persona sigui tan vulnerable per una altra persona. Vull dir que és... Perquè hem retrocedit, el que vam aconseguir les dones de la meva edat i de la meva generació, ara hem fet una marxa enrere brutal, perquè aquestes nenes es pensen que d'aquesta manera les estimen molt.
pues, ja. Alguna cosa amb aquesta societat ens hem equivocat amb tot aquest temps. Però jo vull fer una crida, que també hi ha molts homes maltractats per dones. Sí. I això és un sector molt que hi és. Tens tota la raó. I nosaltres, aquesta setmana, sí, que hem tingut casos d'èxit i estem molt contentes des del despatx, perquè no se li dona veu i hi ha dones que, o a través dels fills... o sí, directament... Amb tota la informació que hi ha en tots els mitjans que tenim... L'home queda... No ho verbalitzarà, eh? Sí, sí, però, no, però és això. No, l'home no s'anirà als Mossos d'Esquadra a dir que la seva dona l'està maltractant. És seguríssim. Que l'home també té, és víctima d'un rol que la societat li ha donat, i això sí. No es diu. La societat ha donat a l'home el fort, el no sé què, el no sé què, i això, per tant, som també, no?, víctimes, si hi ha víctimes, en som també els homes, d'aquests rols, no? I llavors, una societat avançada hauria de superar els rols, no?, i centrar-se en les persones, no? Però això, i aquí també, no sé si és un altre debat. Aquí també hi ha hagut molts casos de suïcidi d'homes. Bueno, és que al final... És que... Perquè, clar, ja no saben per on sortir-se'n, eh? Sí. Bueno, la veritat és que sempre diem el mateix, feta la llei, feta la trampa. Quan moltes vegades es fan, doncs això, no, aquest tipus de tertúlies, o surten a la televisió tots aquests polítics parlant en general, haurien d'anar realment a la realitat. I a mi m'empipa molt, perquè nosaltres el que veiem és que el, feta la llei, feta la trampa, en el sentit de que el sistema ajuda moltes vegades a que judicialitzi tot per obtenir uns recursos econòmics. Per exemple, hi ha certes comunitats aquí que saben que si denuncien el seu home, doncs s'engega tota una maquinària de violència de gènere i hi ha prestacions econòmiques a darrere, prestacions assistencials de tot tipus, i al final hem vist que inclús continuen convisquent amb el seu home i simplement doncs, engeguen maquinària judicial per obtenir certes prestacions. Personalment, moltes vegades m'he trobat amb dificultat de tenir personal que vingui a treballar perquè estan cobrant ajudes bueno, tan elevades com un salari mínim interprofessional i prefereixen no venir a treballar. Aleshores, aquests homes, què està passant? Doncs que utilitzen moltes vegades aquestes dones aquests recursos i no tenen manera de defensar-se judicialment. Només aguantar i que el sistema continuï, perquè quan una dona diu que és maltractada, va a serveis com un SI, el Servei d'Atenció a la Dona, i diu que és una dona maltractada, se li dona una absoluta certesa i veracitat al que diu. Les que són verdaderament maltractades en moltes ocasions són aquelles que malauradament encara no denuncien, com la setmana passada va saltar una noia de no sé de quin pis, 7è o 8è, perquè és que l'anaven a matar, i va arribar al jutjat i un company meu li va dir, denuncies sí o sí? I ella no volia denunciar, encara el justificava. La por. Per això tant, va passar molt. Clar, doncs... I això no compta com a denúncies, de ràtio. La persona que no denuncia... Ah, bueno, esclar. Bueno, i veiem molts casos que la veritat és que fan molta por, i aquests homes doncs no ho diuen, no ho expressen, perquè és com vergonyós, no?, de encara assumir tot això. Per tant, tant si són nens com nenes, que poden ser agressors, sí, perquè també hi ha nenes sí, agressors, sí, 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 aquí sí. No hi ha diferència de sexe. Potser el que deies tu, combatre-ho ja des de l'arrel, a partir dels 10, sí, 12 anys. Home, si veieu, no sé si vosaltres sou seguidors de la sèrie Stranger Things, algú la veu? Ningú? Sí, alguna vegada he vist algun capítol. Aquí hi ha un plantejament de cas de problemàtica que ja comença als 11-12 anys, de que els protagonistes són considerats els friquis de l'escola i la heroïna de la sèrie és una nena que els seus companys la maltracten. Aquí plantegen la història i, clar, ja ho veus molt clar. I moltes sèries que s'han fet per televisió, que hem vist darrerament a TV3 o a Telecinco, de casos d'aquest tipus. Però, clar, normalment les històries aquestes sempre les acaben en bonic i a la realitat a vegades no s'acaba tant en bonic. Aquesta és la realitat. Escolta, falten 8 minuts, hem parlat d'aquest tema. Els nens i les nenes ho tenen complicat, però les famílies sí que ho denunciïn. Perquè si veuen que no els hi fan cas, millor que sí, es posin en mans d'un advocat, perquè sí, ja no és només una compensació econòmica ni res d'aquest estil. Una víctima és una víctima. Bueno, aquí i arreu del món. Necessiten acompanyament. Clar, però que no pagui la víctima. No,
és el que acostuma a passar, canvis d'escola, que també són traumàtics, i, sí, i canvis de manera d'estudiar, això és un drama. I hi ha i escoles de tot tipus, tant concertades com públiques, m'imagino que... indistintament, tipus, no? Sí, sí, indistintament. Vull dir, el fet de que sigui concertada no serà millor que una pública, ni una pública serà millor que una concertada. Això passa a tot arreu, com a totes les famílies. I tant. Escolta, jo et volia demanar el tema dels divorcis, perquè, clar, quan es va fer la llei del divorci a l'Estat espanyol, hi havia moltes famílies que ho estaven esperant, perquè allò era un autèntic drama per a moltes parelles que no es podien casar amb la següent parella. Bé, ja sabem, no cal que repetim la història que va comportar a l'inici de la democràcia la llei del divorci, però sí que aquelles divorcis que podien eternitzar-se en el temps i en els mesos, ara resulta que hi ha els divorcis exprés. Que una parella, sobretot si no hi ha càrregues de cap tipus, m'imagino que el més senzill deu ser una parella que s'han casat i que al cap de X temps decideixen divorciar-se i entremig doncs, no hi ha ni cases, ni família, ni res. Aquests deuen ser rapidíssims. Però per això serveix el divorci exprés? És a dir, ara hi ha la competència notarial de què pot divorciar, i sempre i quan no hi hagin doncs això, ni càrregues, ni patrimoni en comú, ni fills. Aleshores, és un tràmit molt ràpid. Sí que és veritat que quan no hi ha ni fills ni patrimoni, via judicial també sol ser un pèl més ràpid, eh? Però notarialment és que et fan la minuta una escriptura de divorci i avall, i ja està. Has de passar uns terminis, això sí, després d'haver-te casat, doncs uns mesos, no a la setmana d'haver-te casat, però és molt fàcil, sí. I això per què s'ha fet? Perquè descongestionar els jutjats? Sí, sí. Clar, quan ja... ser voluntari, no? Vull dir, és una cosa sí, voluntària. Perquè sempre i quan sigui un divorci de mutu acord. Jo em vaig divorciar el 2005 i va ser de mutu acord. Vull dir, vam anar a buscar... Justament anàvem a estar... Vam triar el mateix advocat, la meva ex com jo, no? I arrel d'aquí, pues, amb un conveni de mutu acord, vam anar al jutjat, no vam veure ni el jutge, el procurador, pum, pum, i va ser molt ràpid també, però sí que hi havia un mutu acord de... Sí, això només es pot fer si hi ha acord entre les parts, eh? És a dir, hi ha dues maneres en què tu et pots divorciar o separar legalment. Amb la separació legal, la diferència entre la separació legal i el divorci és que amb el divorci hi ha trencament de vincle matrimonial i amb la separació legal no hi ha trencament del vincle matrimonial, simplement hi ha un cese legal de la convivència, com deia la infanta en el seu moment. I amb els divorcis, com amb la separació, el que pots fer és o bé contenciós, quan no hi ha acord, o bé de mutu acord. Els que són de mutu acord i no hi ha fills ni patrimoni, pots anar per la via ràpida del notari o també pots anar via judicial, eh? Llavors, els tràmits són això. Més ràpids, bàsicament. Signes un conveni de mutu acord, ratifica, es presenta la demanda, més el conveni, ratificació judicial i sentència de divorci. O si no hi ha mutu acord, entenc jo que vas al jutjat, no? Si no hi ha mutu acord, sempre és un, el que es diu contenciós, és judicial sempre. Que jo no sé ara si els jutjats, si hi ha més cua per divorcis o per casaments, perquè es veu que per casar-te al jutjat hi ha una llista d'espera tremenda. Llarga, sí. Què està passant? No ho sé. No crec que hi hagi més gent que es vulguin casar, això no. Això segur que no. La pandèmia va parar. El jutjat et casa el jutge de pau o et casa l'alcalde o el regidor. Sí. Toni, que hi ha unes llistes d'espera fins a l'any que ve. Sí, a Manresa sí, eh? La pandèmia... No dic perquè em vulgui casar, sinó perquè m'ho ha explicat gent que han anat al jutjat i els ha dit, ah, vostè es vol casar, sí. I donen hores per febrer, març... Però no hi ha cites prèvies, eh? Però no hi ha cites prèvies, agafat a l'alcalde. Si li diuen a l'alcalde que els casi a les 10 del vespre, doncs a les 10 del vespre a casa. El jutge no. Mira, ja ens hem trobat en algun cas que m'han comentat el tema aquest, que no sabien on i van anar a parar a Rajadell perquè els hi fèiem... El moment. Ja. El moment. Sí. Amb això no vull dir que ara que comencem a... A part de l'impost més barat, encara hi ha l'impost més barat de cotxes a... A Rajadell jo ja no. Sí, també, imagina't. Tenim... Doncs ja tens dos motius per casar-te. Casaments i cotxes. Sí. Ah, sí? A Rajadell no hi ha problemes per casar-te? Bueno, en un principi, ai. No. Aflorament de casaments tots cap a Rajadell. Però és veritat que jo sap... Què has anat a dir, això, Carles? El normal és que tu casis algú del poble. I últimament em trobo que estic casant gent que ve de fora. I que han vingut a parar a Rajadell i descobreixen Rajadell.
Diu, ostres, quin problema ho teniu. Ah, molt bé. I fan el convit a... Jo quan estava a l'Ajuntament de cua per casar-se, tampoc et podies casar, aviam, parlaves amb el jutge o parlaves amb l'alcalde o el regidor, et ficaves d'acord i et casaves. Vull dir, aquestes cues d'espera deu ser les grans ciutats. Jo he decidit fer-ho per l'església per anar més ràpid. No, però l'església, però després a nivell legal no et val, no? Bé, després tens inscripció en el registre, però sí, sí, és que és molt més ràpid i tot. Sí, sí. O sigui que si una persona... atenció, els que us vulgueu casar, no aneu a Manresa, perquè a Manresa tenim llista d'espera al febrer o al març, aneu a qualsevol poble de la comarca i serveix igual, no? Sí, clar, on et vulguis, sí, sí, es fa paper. Has de tramitar els papers al jutjat de pau de cada ajuntament. Un parell de mesos i pots casar. O a la parròquia, això és una altra notícia, no? Sí, sí, jo, sí, jo. Diu que ara no hi ha cues a l'església. Imagina, Súria es va casar a l'exbisbe. És veritat. Es va casar a Súria? Sí. El senyor Novell. Sí, sí, sí. I que, a més, el jutge de pau, no sé si li van fer signar algun paper perquè no digués res, confidencialitat o què va passar, però... Ja no sé tant. Per Súria el vas passejar, per això. Viuen a Súria? No ho sé, jo he vist a Súria passejar, vull dir... Jo em pensava que vivia a Manresa. Aviam, jo, jo desconec on viu. L'has vist amb els cotxets? No, jo desconec on viu, jo només et dic que l'altre dia me'l vaig trobar amb dos nens, suposo que havia d'anar a l'escola, no ho sé, no ho desconec, jo me'l vaig trobar pel carrer. Això ara és premsa groga, no es diu d'això? Sí, premsa marina. Ah, rosa, rosa. No sé... Em pensava que era premsa amarilla, això. No, no sé quin és el color dels bisbes. Jo tampoc. No te'l puc dir. Diria que és el... No ho sé, jo desconec si viu a Súria, si viu a Manresa, i tampoc m'importa, evidentment, que sigui feliç. Però tu veuràs el que dic jo, que hi ha cues. Sí, jo de fet tinc uns amics que, com que jo treballava, estic bastant al jutjat, em van dir, Laura, sisplau, vés al registre civil a veure si ens pots demanar hora, tu. I sí, sí, perquè és que telefònicament no els donava ni atenció telefònica. I per quan els van donar cita? Bueno, en el seu moment, jo ho vaig demanar al gener, febrer de l'any passat, i es van poder casar a l'octubre, superjustos, eh? Ja que diem això, a la pandèmia encara hi ha uns sectors del funcionariat, ja ho dic així, que no s'han enterat que la pandèmia s'ha acabat. Podem dir-ho suau, no? Sí, suau. Jo amb aquest terreny, per mi, espanta... No, no, parlo en general. General, en global. Perquè com que me'ls trobo cada dia... No. Teletreballa, hi ha gent que teletreballa. Acabem la tertúlia, Laura, un plaer que ens hagis acompanyat. Moltes gràcies. Gràcies a tots. I els que us voleu casar, el Joan Carles, cap problema, regeixer-hi, eh? Sortiran amb cotxe, convit, tot. I, a més, podreu posar i inscriure el vehicle que us ha sortit. Ai, què hem fet? Ai, què hem anat a dir? Adéu-siau, fins demà.